Hola, com estan? Avui seguim amb el cicle d'entrevistes amb els nous regidors i regidores de l'Ajuntament de Gandia que ocupen un nou càrrec en esta legislatura. Avui és el torn per a la socialista Amparo Victòria, és la nova regidora de Vivenda i Regeneració Urbana. Ja la saludem, molt bona vesprada, Amparo, benvinguda. Bona vesprada, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Bueno, en primer lloc, com aterra vostè en la política? Per què decidix anar en la candidatura de Diana Morant? Pues va ser una sorpresa per a mi mateix, perquè em van cridar per telèfon que volien parlar amb mi i jo, pues la veritat, pensava que seria algo del 10K, algo, i quan me ho van oferir em vaig quedar molt sorpresa. Uh-huh. I de moment vaig dir que no. Jo dic, però jo a Sande, que jo no, i tal. Que sí, que tu ara t'has prejubilat i pots fer molt per el Raval i tal i qual. I després dic, bueno, i per què no? Si puc ajudar i puc... i tinc temps lliure, puc dedicar-me als meus del Raval, bueno, i a tots en general, per supost. Mm-hmm. Però bueno, si puc aportar algo bo, per què no? I en seguida vaig dir que sí. Bueno, Amparo, en estos primers mesos de legislatura, què diria vostè que ha sigut el més agradable o el menys complicat en política? I també li pregunto per lo contrari, per lo més difícil. Pues és un poc complicat tot. Perquè, clar, jo vinc d'un món que tota la vida he treballat en la farmàcia del Raval i la veritat, pues, tot és nou per a mi. I, entonces, sóc una esponja que estic absorbint per tots els llocs. Està agradant-me, fins al moment, tot. Mm-hmm. Estic molt contenta d'haver pres aquesta decisió, a part de perquè crec en el projecte de Diana i confio en ella. Però, personalment, jo m'he enriquit molt, o sigui, estic creixent molt i estic molt contenta, la veritat. Mm-hmm. Vostè ho ha dit, Amparo, ha treballat tota la vida en la farmàcia del Raval, per tant, és una persona acostumada a tractar amb el públic, a estar davant del públic. Això no li costarà en esta nova faceta de regidora. Vostè és ni més ni menys que presidenta de 3 juntes de districte, sí. Entre elles la del Raval, aquest barri al qual vostè està tan unida. Què diria vostè que li fa falta al Raval, que necessita ara mateix? Quines són les prioritats d'esta barriada? Pues les prioritats són els problemes de convivència. O sigui, n'hi ha molts problemes de convivència i entonces més dotació policial, que estan fent-se ja i estan controlant-se. També n'hi ha, tindre en compte que n'hi ha un institut i un col·legi en un centre, en un barri conflictiu, i entonces això n'hi hauria que controlar-ho molt, perquè la venda de droga, pues, està ahí, tots ho sabem, i no s'acaba, i entonces ahí n'hi ha que treballar molt. I suposo que és una preocupació que li hauran transmès pares, mares, sí. Molts ciutadans. Sí. Què faria falta per a poder solucionar este problema? Perquè pues, no és un problema d'un dia ni dos, com no, diu vostè. I és un problema complicat de resoldre, perquè, claro, no depèn sols de la policia local, està també la nacional i té que estar en conjunt, tenen que treballar en conjunt. No sé, és que és un poc complicat. Uh-huh. Amparo, també presidenta de la Junta de Districte de Beniop, una barriada a la que vostè està unida per part del seu home, de Toni Herreros, que va néixer, sí. I vivia a Beniopa, bueno, una barriada també gran i no precisament senzilla. No, també conflictiva, en aquest sentit, també un poc conflictiva. Pues mira, justament Toni va néixer al carrer La Muntanya, mm-hmm. I jo no havia conegut mai el carrer La Muntanya, i ara quan he estat de visita per el barri vam anar, que és on està també tot el foco del problema, de convivència i de tot. I dic, mira, però on coneixen el carrer de Muntanya? Que és un carrer que, jo dic, si s'arreglara, és un carrer típic, que es podria estar molt guapet, però està el gran problema, que és el que hem comentat abans. Mm-hmm. Bueno, i en quant a Benipescar, aquesta tercera junta de districte que vostè també ocupa, és una barriada més xicoteta, però més no deixarà xicoteta, de tindre les seues necessitats. És tranquil·la, és una barriada molt tranquil·la, i pues vamos, allí no hi ha problemes, pues sí, hi ha problemes al millor d'arreglar algun carrer o alguna cosa, però no, és molt tranquil·la. Uh-huh. Bueno, està també al front de la regidoria de Vivenda i Regeneració Urbana, Amparo. En esta legislatura vostè s'ha marcat ampliar un 30% el parc públic de vivenda. Com va a fer-se això? Pues això anem a fer-ho conjuntament amb la entitat valenciana d'habitatge, que per cert
Ahir va estar el director general a Cinc Gandia, vam estar gent del barri del Raval, i hi ha una proposta molt bona, un projecte molt interessant, que és fer en el districte de Santa Anna una cooperativa en sòl públic, sí, una cooperativa d'habitatges, i per a poder ampliar, està justatet al costat del Palau de Justícia. I entonces, pues, ahí també s'ampliaria un poc les vivendes, perquè hi ha molta necessitat i molta demanda, i es té que ampliar, precís. Un projecte este de Santa Anna que ja es presentava en la legislatura passada com a molt novedós per allò de la cooperativa, no? Una cooperativa, sí, de propietaris. En quin punt està este projecte? Pues està... Ara han eixit idees per part del Col·legi d'Arquitectes de València i és, bueno, encara no s'ha començat ni res, però vamos, que està en fase d'inici. En el Raval també està previst aquest ARRU que, sí, l'Ajuntament ha presentat. Tenen confiança en que es concedisca? Pues diuen que estem molt ben puntuats. A finals de mes o principi de l'altre ja eixirà la resolució i estem ben considerats. I ara també voldríem demanar en esta legislatura a la Generalitat Valenciana els nuclis històrics de Benipescar, Beniopa i el Grau de Gandia per a poder incloure's en els arros. I en el Grau de Gandia estan les cases anomenades dels pescadors en el carrer Eivissa, que ahir necessita una bona espenta per poder regenerar, perquè no s'ha fet mai, no s'ha fet res en el Grau. I entonces necessitem declarar un nucli històric, o sigui, que ho declari la Generalitat, perquè això també el dona més subvencions i també a l'hora de que t'otorguen un arrus, pues tens més puntuació. En la Rue del Raval estava, bueno, es va presentar també a finals de la legislatura passada, un projecte molt ben pensat i desenvolupat. Arribarien molts diners a esta barriada en cas, sí, que finalment tinguem el vistiplau de la Generalitat, sí, no? Sí, perquè es regenerarien 129 habitatges, que és molt. I això que va ser que van tindre poc de temps per a poder presentar els projectes, però que, bueno, que és una quantitat important. L'oficina continua funcionant al mateix lloc, l'oficina de la vivenda, sí, en l'Avinguda, sí, del Grau... No, en l'Avinguda del Grau no, ara estem en el parc del Tirant. Molt bé. I ja tenen el públic allí? Sí, ja tenem el públic i gestionem pues, això, els arrendaments i... També estem en contacte amb serveis socials perquè hi ha demanda per part de dones de la violència de gènere, hi ha problemes també, pues, de desdonaments que necessiten un habitatge i, bueno, i ahí estem tot en conjunt. Molt bé. Bueno, Amparo, tinc entès que li agrada molt la muntanya i, sí, viatjar. La política li deixarà temps per a aquestes dues aficions? Pues bueno... És un poc complicat perquè Gandia és que té molts events, que pareix que no, però té molts events i espere que sí, espere que sí. A més, jo els vaig dir, però si jo vull prejubilar-me per viatjar, perquè la meva filla viu en l'estranger i jo vull anar, tu tranquil·la, ja s'acoplarà tot i bueno, i bé, i molt contenta, la veritat. Què espera d'estos propers 4 anys, Amparo? Què li agradaria trobar quan mire enrere? Pues m'agradaria poder aconseguir això, els arros, que digueres, mira, Amparo, si s'ha manejat que han aconseguit per lo menos algun o més, no? I s'ha regenerat el barri, tant el que siga, el que otorgaren. I m'agradaria, pues, això, que recordara, jo sóc una formigueta, sóc treballadoreta, entonces m'agradaria això, que digueren, bueno, ha valgut la pena que estiguera així. Molt bé. Doncs pues li desitgem molta sort, Amparo. Moltíssimes gràcies. En esta legislatura, ojalà s'aconseguisquen els seus propòsits. Exacte. I gràcies per estar així. Moltes gràcies a vosaltres.